Pere, parlem una mica d'aquesta interrelació que hi ha entre els jocs tradicionals, no? I també una mica l'esport formatiu, no? Els primers passos de la canalla a l'hora de fer activitat física, no? Tot està molt interrelacionat. Nosaltres, per exemple, fem base, una de les activitats que fem al programa Referents és el pati de valors, no? Llavors, parlem una mica d'això, però primer de tot sí que m'agradaria que ens expliquessis una mica. Molts dels jocs populars transmeten valors sense necessitat d'una estructura formal, no? Quins aprenentatges creus que poden inspirar noves formes d'educació o de lideratge social? Molt bé. El primer que hauríem de tenir en compte és que nosaltres, dins del nostre àmbit, quan ens expressem amb el cos, podem utilitzar diferents tipus de pràctiques. Amb unes els podem anomenar esports, futbol, bàsquet, judo, tenis, que tenen una organització molt concreta, amb institucions com federacions que promouen accions, campionats a nivell local, estatal, internacional i amb diferents categories. I podríem trobar-nos amb la vessant formativa, on no necessàriament hauria de preocupar-se que tothom arribessin a l'elit, però diríem que això és un grup de pràctiques. Hi hauria, fora d'aquest tipus d'activitats, hi ha unes altres que s'han fet tradicionalment al llarg de la història en diferents contextos. És a dir, que les persones, quan han volgut relacionar-se de manera divertida, en espais de lleure, s'han divertit, s'han relacionat jugant. Hem de saber que el 95% dels esports van néixer de ser jocs tradicionals abans. I per tant diríem que la gent no sempre ha estat organitzada per fer esport. És a dir, esport tal com el coneixem ara. Llavors, dit això, valors que tenim en compte? Doncs d'entrada hem de saber que són manifestacions socials. Tal com som nosaltres, acostumem a fer diferents tipus d'activitats i, entre d'altres, la manera de moure'ns, de jugar, de practicar algunes activitats. I la primera lliçó important, sigui en l'esport o sigui en un joc que aprenen els protagonistes, encara que no siguin conscients, és a donar testimoni d'un pacte democràtic. És a dir, per jugar en un joc o jugar en un esport, d'entrada, si no acceptem tots seguir els mateixos drets i prohibicions, no val tocar la pilota amb els peus o no val tocar la pilota amb les mans. Si no ho acceptem, no podem jugar-hi. Per tant, el primer que fem és assumir aquest pacte democràtic d'estar tots al mateix nivell. Ja és un primer valor importantíssim quan decidim fer alguna activitat amb d'altres persones. I per aquí comença ja un escenari fabulós a tenir en compte, no? És una manera també d'educar, una manera de, no sé si la paraula exacta, de civilitzar, no? Una manera d'ordenar, a través que hi ha unes regles, ja s'estableix una mena de llenguatge, diguem, no verbal que estableix una sèrie de pautes per una bona relació, una bona convivència, no? Una cohesió de grup també. Correcte. Fixem-nos en una metàfora que a mi sovint m'agrada emprar, no? Si jo vull aprendre a nedar, si no em poso a l'aigua, serà impossible que per molt que escrigui 1000 vegades com se mobilitzen els braços i el cos, no aprendré a nedar fins que no vagi a l'aigua. Doncs, si jo vull aprendre a viure en societat, he d'anar a una piscina de relacions. Què és el joc? Un lloc, un escenari, on jo me poso d'acord de manera real amb les altres persones i resulta que allí comencen a aparèixer aprenentatges que són d'aplicabilitat a la vida quotidiana. Jo vaig amb cotxe i espero que la societat, amb les regles que hem acordat, quan el semàforo està en verd, jo puc passar sabent i estant tranquil que els que el tenen en vermell se pararan. Doncs amb un joc passa el mateix. Jo puc intervenir sabent que tothom hem decidit jugar amb unes mateixes regles i a partir d'aquí és una piscina on, més que imaginar-nos coses, comencem a posar-nos d'acord en voler compartir un espai de relacions comú. I és llavors quan en el món del joc, en el món dels esports, ens trobem moltes diferents maneres de relacionar-nos. En alguns casos puc estar jo sol, quan intervinc, com seria en l'atletisme, ningú m'ajuda ni ningú em perjudica, i aquí els valors estaran associats a la meva capacitat de jo per mi mateix acceptar les meves fortaleses, febleses, punts febles, la perseverància. Hi ha altres esports o jocs on l'altra persona que intervé amb mi és un oponent, no un enemic, un oponent, com en el tennis, o en el judo, o en el bàdminton.
i aquesta persona me posa a prova a mi. Si no hi fos aquesta persona, no podria fer aquesta activitat. Per tant, més que ser un enemic, és un aliat per posar-me a prova. A diferència d'un salt de longitud o una cursa de 100 metres en atletisme, aquí tot és diferent. La persona em posa a prova prenent decisions i plantejant-me problemes que van canviant constantment. I aquí apareixen valors tan interessants com aprendre a respectar l'altre quan les coses em van bé o no em van bé, quan hi ha algun tipus de risc d'integritat, regular l'agressivitat sobre l'altra persona, malgrat que l'esport o el joc me permet un cert contacte. Hi ha un altre grup de pràctiques on, en lloc d'haver adversaris, tots anem junts. Podríem parlar d'esports amb la modalitat de natació sincronitzada, gimnàstica rítmica d'equips, fora de l'esport trobaríem les torres humanes, on allà tothom s'ajuda per aconseguir un objectiu comú i allà apareixeria la solidaritat, la generositat, l'empatia, l'altruisme, molt interessant. I finalment ens podríem trobar en pràctiques on hi ha companys i adversaris organitzats en equip i aquí el treball en equip, el saber respectar també les decisions de l'equip, el treballar per el bé de l'equip més que el bé individual, el pensar en una estratègia que pot estar marcada també per altres persones com podria ser l'entrenador i ser respectuosos també estaria present. I no ho he dit, però també hi ha uns altres tipus unes altres pràctiques molt importants nosaltres aquí a Lleida, que serien aquelles que es fan en contacte directe amb la natura. I vol dir que aquí hem d'interactuar amb la natura. Quan fem escalada, quan fem cicloturisme, quan anem a la natura, allà hem d'estar en contacte, més que anar a la natura és estar amb la natura, i aquí apareixerien valors com l'ecologia, la sostenibilitat. Per tant, diríem, els valors se poden posar en funcionament si anem a nedar a diferents piscines de valors, en aquest cas relacionals, sabent que cada esport no és ni millor ni pitjor, com passaria amb la gastronomia, són diferents aliments, diferents productes, però cada esport, d'acord amb la seva singularitat, ens aporta uns valors o uns altres de manera complementària, i aquesta és la riquesa que tenim en la nostra professió, en el nostre àmbit de l'activitat física i l'esport, no? Però vivim en una societat molt digitalitzada. Quin paper creus que poden jugar els jocs i esports tradicionals per recuperar aquests espais de trobada humana i intergeneracional? Clar, hem de canviar de perspectiva respecte al que seria, si parlem estrictament en l'àmbit de l'esport, de competir per arribar al nivell d'excel·lència i guanyar medalles. Aquí, les medalles és aprendre a conviure amb els altres. Què succeeix amb determinades pràctiques com seria el terreny dels jocs tradicionals? Aquí a Lleida podríem parlar de les bitlles o podríem parlar en d'altres jocs de curses. Hi haurien molts exemples, o els mateixos castells, les torres humanes. Què succeeix aquí? D'entrada, la transmissió de la informació de l'aprenentatge cobra molta importància quan, més que fer-se d'una manera formal, escrivint, passant un examen, és la relació, el contacte permanent entre les persones. Generalment, les persones de més edat tenen més coneixement i ensenyen a d'altres persones, de paraula o vivint allà. I resulta que quan en alguns casos dins d'una unitat familiar hi ha diverses persones que s'impliquen, comencen a veure d'una manera real aquesta transmissió de valors, de coses molt importants per a saber estar amb els altres, d'entrada. Després veuríem que, més que importar l'èxit final, la medalla, el trofeu, hi ha una sèrie de qüestions que passen en el procés que val la pena destacar-se. Per exemple, si algú volgués ser aquí casteller a Lleida, ha de saber que de seguida el convidaran a sopar. Haurà de tenir la faixa, haurà de tenir una sèrie d'aspectes molt importants per estar en contacte amb les persones que estan convivint. En el cas de les bitlles, per exemple, acostumen a l'equip que guanya, la lliga, el campionat, acostumen a convidar amb un dinar de germanor als altres, o quan un equip va jugar amb un altre, abans de començar la partida, conviden a esmorzar el que ve de fora. És a dir, hi ha un procés associat a entrar en contacte amb els altres d'una manera molt autèntica i molt genuïna, on els punts, evidentment, tenen importància, però hi ha d'altres coses que l'envolten que són molt importants. I aquí les relacions entre persones de diferents edats, les relacions inclús entre persones amb diferent gènere, que tots s'anivellen, és algo que estan molt presents. I com que no s'han convertit totalment en esports amb regles rígides, de vegades és possible veure que en un equip d'homes juguen dones, o en un equip d'adults juguen alguna persona més jove, fins i tot en alguns casos algun àrbitre. Són aspectes interessants que ens confirmen el valor del que significa entrar en contacte amb els altres d'una manera divertida i grata.
Els jocs tradicionals sempre han connectat comunitats. Com creus que aquesta capacitat de generar aquest vincle social es pot traslladar avui a projectes innovadors i comunitaris com el nostre, com el de FEMBASE? Quan un té, en aquest cas me podria posar jo com a exemple, quan tenim l'oportunitat de viatjar arreu i d'anar a altres països o a altres continents, a mi m'agrada l'expressió de dir aprenem a pensar globalment per actuar localment. Què vol dir això? Doncs el primer que constatem és que allà on anem ens agrada el mateix, que és passar-nos-ho bé, més que de manera individual, en col·lectiu. Ens agrada relacionar-nos passant-nos bé. I a partir d'aquí entren en joc molts aspectes comuns en qualsevol aspecte de la vida i en qualsevol comunitat, no? Però el que sí que és cert és que, depenent de les característiques del lloc en concret, aquests aspectes se concreten d'una manera o d'una altra. Podem trobar-nos que en alguns moments estan connectats amb determinades festivitats, amb determinades activitats laborals, amb determinats costums, i això és un element que a nosaltres ens permet obrir el punt de mira per respectar el que significaria la convivència pacífica. Malgrat no parlem el mateix idioma de paraula, podem parlar el mateix idioma del cor, del que significa relacionar-se i de tenir en compte els altres. I això avui en dia és molt important. En un moment caracteritzat per aquesta diversitat cultural, és necessari aprendre a conviure, però no de manera abstracta, sinó, per exemple, veient què és el que succeeix en d'altres llocs i posant-ho en valor. Ara que tenim a les nostres terres persones que venen de diferents cultures, només caldria tenir en compte, per exemple, quin tipus d'activitats ells coneixen de manera així tradicional en la seva cultura per poder-les posar en pràctica i a partir d'aquí veure que hi ha moltes similituds en molts casos, no? A FEMBASE ens interessa crear comunitat i participació activa, no? Com creus que el joc tradicional pot ser una eina de transformació social avui i per què penses que pot? Va una mica al fil de lo que deies ara. Sí, doncs penso que el millor que podem fer és parlar amb alguna evidència, més que amb alguna opinió que jo pogués tenir, respecte al que aporten els jocs tradicionals. Estem parlant de jocs on, evidentment, el tipus de jocs que nosaltres tenim en compte són els jocs que tenen una implicació corporal. Ha estat molt important l'ús del cos al llarg de la història. En segon lloc, estem parlant de que hi ha unes regles, però que aquestes regles les poden decidir i acordar les persones que intervenen. I, finalment, la manera d'estar regulades, organitzades, poden variar segons els jocs, de manera que els mateixos protagonistes poden canviar-ho. Doncs bé, dit això, tenint en compte aquest tipus de pràctiques, nosaltres hem identificat, per exemple, a Catalunya està el diccionari Alcover, català, valencià, balear, Alcover Moll, on totes les paraules més representatives del català, valencià, balear estan allà expressades del català, i entre elles els jocs. Amb el company i amic Toni Costes se van identificar els jocs, més de 600, i vam identificar les seves característiques. I què ens diuen els jocs, per exemple, a Catalunya? Per poder parlar en propietat. D'entrada, hi ha un predomini de jocs col·lectius respecte a jocs individuals. És a dir, jocs on és necessari participar amb d'altres persones fent coses conjuntament. Doncs aquí ja podríem dir que a través dels jocs tradicionals els catalans hem après a relacionar-nos. Què hem vist també? Que més o menys el 55-60% són en competició, de manera que se sap qui guanya i qui perd, com passa amb el bàsquet, futbol, voleibol, però un 45% no se sap qui guanya i qui perd. Vol dir que podem gaudir, als catalans ens ha agradat gaudir, competint i compartint. És a dir, hi ha pràctiques, per exemple, hi ha alguns jocs de persecució, una persona, per posar un exemple claret, persegueix els altres. Si toca aquesta persona amb un altre, ara aquest és el nou perseguidor. I així fins quan? Fins que ells volen. Al finalitzar aquesta activitat, qui ha guanyat? No ho sabem. I això és important, saber qui guanya i qui perd? De vegades sí, de vegades no. Els valors dels jocs ens diuen que de vegades és molt interessant posar-nos a prova per guanyar i perdre, i acceptar el guanyar i acceptar el perdre, però d'altres vegades no és imprescindible que es jugui guanyant o perdent. Mirem, per exemple, els materials que s'utilitzen, i veiem que hi ha jocs sense material i hi ha molts jocs tradicionalment que venen d'objectes que provenen de l'entorn.
proper, sigui el proper el domèstic o el natural, que s'han transformat, que s'han construït i s'han utilitzat valors de reciclatge, de valors ecològics de sostenibilitat. Mirem els jocs, per exemple, i mirem qui els ha practicat, i veiem que hi ha jocs que són masculins, hi ha jocs que són femenins i hi ha jocs que són mixtes. De vegades els jocs masculins on la força, l'adversari ha tingut molta presència, els jocs femenins on de vegades la col·laboració, el fer coses compartides ha tingut molta presència, i quan són mixtes són jocs sempre col·lectius. Què em diuen llavors els valors dels jocs? Doncs que a través dels jocs ens podem nosaltres relacionar amb persones de diferent gènere i trobant cadascú el seu espai, i és llavors quan hauríem de saber que podríem oferir experiències perquè tothom acabi gaudint, perquè hi ha un gran ventall. Tots aquests aspectes són deduccions que hem fet més que de les nostres creences, d'analitzar les característiques dels jocs, perquè els jocs venen a ser tradicionals com un mirall de la societat que els acull, com una vitrina, com són manifestacions socials que els hem fet nosaltres, segons com som, fem unes regles o unes altres. I per què són els jocs que són els que hem identificat en aquest diccionari valencià, català, balear, alcobé i moll? Perquè allí reflecteixen les seves característiques, allò que hem volgut fer d'una manera, diguem, informal. I és llavors quan podem veure que més que ser pràctiques on l'interès és per una qüestió romàntica o nostàlgica, no, són pràctiques que posen en valor, mai millor dit, aprenentatges i valors que necessita la societat actual. Si haguessis de donar un consell a iniciatives com la nostra, fent base que volem educar en valors, sobretot en edats molt primerenques, a nivell de primària, i també d'una manera crear, no sé si això és molt pretensiós, però crear un cert impacte social, quin consell o quins consells ens donaries? Al final jo penso que la clau està en aprendre, que les persones puguin aprendre a significar, a donar sentit al que fan, amb significat. Què vol dir això? He d'aprendre amb l'activitat que faci, si veritablement és formativa i volem que sigui un referent, la persona ha d'aprendre a significar relacions, que les relacions que allí faci tinguin un significat. Ha d'aprendre a significar emocions, la manera d'expressar, d'exterioritzar les emocions i també regular-les i controlar-les quan les coses no van bé seria algo també molt important. Ha d'aprendre a significar decisions, aprendre a ser estratega, a saber que pot ser intel·ligent i eficaç de vegades amb pautes que venen donades per un conjunt de persones o de vegades d'acord amb la singularitat de cadascú. Ha d'aprendre a trobar decisions que tinguin significat per adaptar-se a problemes que pugui aparèixer. I ha d'aprendre a cuidar el seu cos d'una manera saludable, la salut fisiològica. Ha de saber a donar significats d'una manera que el seu cos no el maltracti, que el tracti d'una manera respectuosa per quan acabi de fer aquesta etapa, que pugui continuar gaudint. Per tant, el consell seria aprengui a significar relacions, emocions, decisions i esforç físic i tindrà una persona íntegra per aprendre a significar coses en la vida quotidiana. I jo, si em permets, Pere, hi diria i afegir que el que comenci, que ho acabi. Correcte. Perquè comenci, perquè algo tingui continuïtat, és llavors quan, si jo li dono un significat, tindrà sentit. Per què una persona s'apunta a un gimnàs, campanya d'estiu, operació biquini, i ho deixa al cap de 2 dies? Perquè allò que fa deixa de tenir significat. Per això deia jo, significat vol dir que per mi allò té sentit. I per mi és molt important conviure amb una altra persona. Tindrà sentit que jo vulgui continuar compartint alguna cosa. Per mi és molt important gaudir de l'activitat. Doncs serà molt important que jo allí pugui expressar tot tipus d'emocions, de gaudir, de generar benestar per mi i pels altres. Aprendre a disfrutar-me i a disfrutar els altres. Quan això jo soc capaç d'haver-ho interioritzat, però no d'una manera abstracta, sinó en la realitat, i estic allà passant-me-ho bé, i els companys que tinc a la vora també, és llavors quan ens podem començar a pensar que estem davant una eina molt poderosa, no només per aquell espai que és l'esport, perquè de vegades ens equivocaríem si pensem que és algo aïllat de la vida quotidiana. No, és que el que allà s'aprèn, si ho fem bé, té una transferència directíssima en la vida quotidiana, a tots els nivells, el professional, el personal, el familiar, i això és molt potent. A diferència d'altres escenaris més abstractes, el pare que porta el seu fill a aprendre anglès, la potència que té, sí que aprendrà un idioma, però no té res a veure amb el que estem dient, amb totes aquestes possibilitats de projecció per la vida quotidiana.
I mirant cap al futur, com imagines que els jocs i esports tradicionals poden arribar a dialogar amb les noves generacions de cara al futur? I se parlarà molt de l'escletxa intergeneracional, no? Se parla molt de que s'ha produït molt més gran que en altres èpoques, no? Que tot era més continuista, s'heredava molt els costums dels pares, els pares dels avis, o sigui, i ara sembla que hi ha una escletxa més gran, no? Sembla ser també pel món, doncs, la tecnologia, el món més digitalitzat, en fi, tot ha canviat, no? Sí. Jo penso que aquí cal una revolució, perquè quan viatgem a diferents països ens estem trobant que la societat està canviant, que el jovent puja on hi ha una sèrie de limitacions o de febleses comparant amb èpoques anteriors que no ens diuen que estiguem millor. Tenim molt més, diguem, uns nivells molt més alts de benestar material, més tecnologia, més objectes i propietats materials, però en estudis que s'han fet no vol dir que la gent ara sigui més feliç que abans, no? Llavors, per mi, un escenari clau és l'escola. Quan parlo de l'escola és allà on hi ha persones que han d'assumir de veritat la responsabilitat de transmetre no només coneixement, diguem, des d'un punt de vista neutre o tecnocràtic, no, aprendre a ensenyar experiències i maneres de donar sentit al que fem, no? I és molt important, per tant, saber que hem d'empoderar els formadors, els educadors. Nosaltres, per exemple, ara tenim un gran repte. Penso que és únic i no ens podem imaginar fins on podem assolir el futur d'objectius que se'ns venen a sobre. Nosaltres hem presentat una candidatura a UNESCO, una candidatura de càtedra de Jocs i Esports Tradicionals UNESCO, no n'hi ha cap al món, i aquí hem manifestat la voluntat d'acompanyar aquesta candidatura, que la presentem des de l'INEF, 56 persones i 89 organitzacions de 28 països d'Europa, Àfrica, Amèrica Llatina, Caribe i Amèrica del Nord. I Àsia. Ara imaginem-nos, si nosaltres això ho activem, esperem que al mes de setembre, com a molt tard, ens diguin que ens l'han seleccionat. Primer s'ha hagut de seleccionar 2 propostes de càtedres de qualsevol temàtica a nivell de la Comissió Nacional d'Espanya i la nostra ha estat una d'aquestes 2. I ara s'ha de confirmar per part de la Secretaria Oficial General d'UNESCO París. Si això s'activa, voldrà dir que si som capaços nosaltres de fer les coses bé, podríem estar en condicions d'activar programes senzillets de formació, d'intervenció i de generar evidències per confirmar la bondat d'aquestes pràctiques a nivell mundial. Imaginem-nos per un moment que nosaltres abans parlàvem, per exemple, del tema emocional. Imaginem-nos que formem a la gent un dia online i de manera híbrida, si volem també presencialment, sobre el que significa la importància del benestar emocional. En una horeta els expliquem 4 coses i els donem un qüestionari que nosaltres hem validat algun qüestionari de 5 preguntetes supersenzilles. Imaginem-nos que identifiquem un joc força conegut i diem a la gent que vulgui de qualsevol lloc del món que el posi en pràctica. 8 minutets. Això és fàcil. Imaginem-nos en tots els països del món que posen en pràctica aquest mateix joc que confirmem uns valors associats al benestar emocional, a altes intensitats, per exemple, de l'alegria i baixos valors d'emocions negatives. Per exemple, és una anècdota, si voleu, però d'aquesta manera podríem dir que posant en pràctica una mateixa activitat arreu del món és possible que l'impacte sigui el mateix en positiu. Ara imaginem-nos si això ho ampliem amb altres fites a poc, diguem, més ambicioses. Imaginem-nos si aquí a Lleida, des del Departament d'Ensenyament, volgués ser un centre pilot on poder portar a terme algunes experiències i que poguéssim ser un mirall per veure si es pot imitar a nivell mundial. Són propostes que no faran molt de soroll, però que sí que ens permetran que, si es vol, entrem en contacte amb col·legues, amb institucions de qualsevol lloc del món. I això és una cosa que ens apetia, que volíem intentar-ho i que ara estem en condicions per la xarxa que tenim a nivell mundial i també a nivell europeu. Des d'Europa, nosaltres, l'INEF, som els creadors i tenim la presidència de l'Associació Europea de Jocs i Esports Tradicionals. I fruit d'això hem tingut una relació directa amb altres institucions a nivell mundial. Aquest seria un somni, de dir, per què no, com diria Martin Luther King, we have a dream. Podem tenir un somni, transformem la societat a través de jocs i esports tradicionals. Molt bé, moltíssimes gràcies. Un plaer de compartir amb vosaltres algo que fa poc soroll, però aquí és un tresor molt, molt interessant,
per animar la gent a nedar en piscines on les relacions, les emocions, les decisions i la salut física està present, no?